La cresta del Sol. Des del poble de Sant Llorenç de Morunys prenem la carretera nova cap a Solsona. Passat el segon túnel trobem un revolt molt tancat, amb una esplanada per aparcar. Des d'aquí tornem caminant cap al túnel i prenem un camí per la seva esquerra. El mar arrossega un nou vaixell a port. L'horitzó s'acosta. Grimparem una mica fins a sortir amb un camí més ample. Pots passar pel món plorant, pots fer un pas cap endavant. Res no és mai per sempre, es pot canviar. Quan trobem el camí més ample, l'agafem a l'esquerra, tot seguint els cables elèctrics, fins a trobar una torre d'alta tensió. Seran el fruit dels dies que se'n van. Ara aquí davant ja podem veure la nostra cresta, la cresta del Sol. En aquest punt veurem un corriol que baixa, el prenem. Després de baixar una estona, el corriol remunta en forta pendent, pel costat de la paret. Aquí davant tenim la cresta de Bellonga. Serà per un altre dia. Plens d'estels que escapen. Ara haurem d'anar flanquejant per diferents plaques, fins a arribar a un collet. Són germans. Com un crit recorre el vent les places. Les paraules volen al seu pas. Pots quedar-te aquí esperant, pots seguir també lluitant. Sempre els fills dels homes van canviant. Dins del cercle constant, les vides que vindran seran el fruit dels dies que se'n van. Gira el cel. Som a l'inici de la cresta, i la cresta comença amb una sèrie de grimpades per terreny senzill, fins a arribar a la primera placa escalable. Fem uns 90 metres. Al portar la corda penjada, el Josep té una mica de problemes, doncs no veu on posa els peus, se li emboliquen amb la corda. Pots quedar-te aquí esperant, pots passar pel món plorant, però res no és per sempre. Els fills dels homes van cantant. Dins del cercle constant, les vides que vindran seran el fruit dels dies que se'n van. Som a la primera reunió. Aquí trobem un pas de quart. És una placa de bon conglomerat. La reunió es fa abans d'arribar a una petita feixa, amb 2 parabols. Total té 20 metres, però nosaltres vam empalmar aquell llarg amb el següent, opció recomanable, anant amb una corda de 60. El segon llarg és de tercer mes. I continuem fins a arribar a un pi, on fem la reunió, total 55 metres. Som a la R3, aquí trobem un pas de quart. Aquí no trobem la sortida i la fem pel nostre compte, muntant algun segur amb alguns boixos i cintes, fins a sortir al lloc, que trobem el camí correcte. Escalem una mica més per guanyar l'espatlla de la cresta, fins a la reunió. Són uns 30 metres. Els camins són plens de passes sense nom. Ningú sap d'on venen ni allà on van. Estem a la R4, però nosaltres pugem grimpant, sense la corda. Seguim per l'espatlla de la cresta, fins a guanyar el primer cim. Són passos de tercer, en total uns 22 metres. Des d'aquí seguim caminant per terreny fàcil cap a la següent placa escalable, en total uns 100 metres. Pots passar pel món plorant, pots fer un pas cap endavant. Res no és mai per sempre. Sortim de la R5. Aquí tornem a tenir un pas de quart. Placa senzilla que de seguida tomba. Fem la reunió en un arbre. Uns 30 metres. Des d'aquí seguim caminant fins a arribar al cim. Seran el fruit dels dies que se'n van. Gira el cercle constant, el cicle que l'amor
Comencem el descens. Baixem del 5 cap a l'esquerra, per la vessant nord, anant a buscar un coll, que ens torna a deixar a la cara sud. Des del coll baixem per una canal delicada, fins a trobar un gran bloc. Som al gran bloc i el passarem per sota. Arribem a Montellat i per superar-lo anem a buscar una instal·lació de ràpel que trobarem a la dreta de la canal. El ràpel té uns 30 metres i només té un pas una mica delicat. Pots seguir també lluitant, sempre els fills dels homes van canviant. Dins del cercle constant, les vides que vindran seran el fruit. Creuem una placa de conglomerat i seguim baixant per la part dreta de la canal, fins a trobar un cable metàl·lic. El cable ens portarà fins a unes escales. Aquí tenien d'aparèixer un ràpel aquí. Saps? I la dreta marxa camí, no? Vale. Correcte. Pots quedar-te aquí esperant, pots passar pel món plorant, però res no és per Baixem per unes precàries escales de fusta. fills dels homes van cantant. Dins del cercle constant, les vides que vindran seran el fruit. I ara baixem per unes que estan clavades a la paret i ens han de deixar a un camí que ens portaran fins a una pista ampla. El cicle que l'amor va renovant. Seguirem la pista fins al punt de partida. Ha sigut una bona excursió, recomanable. Hem caminat, hem grimpat, hem escalat i la baixada ha sigut molt entretinguda.